Les faules d'Isop. Isop va ser un escriptor de faules grec. Va viure en el segle VII abans de Crist. Va ser un esclau, però va ser alliberat perquè havia destacat entre els altres. El rei el va enviar a consultar l'oracle de Delfos. També li encarregà que fora sacrificis i repartira diners entre la població. Quan arribà, va descobrir que els sacerdots enganyaven a la gent. Ell ho va denunciar i per això li van fer un parany i el va condemnar a mort. L'obra. Les faules són històries simples, protagonitzades per animals, que t'ensenyen coses importants per a la vida. La rabosa i el gall. Una vesprada, quan el sol ja havia començat a pondre's, un gall va alçar el vol fins a la branca de pi que més li agradava. Ja és hora de fer una bona becada, va pensar, però quan tot just havia acabat d'amagar el cap davall l'ala, va sentir alguna cosa que s'agitava al peu de l'arbre. Va mirar cap a baix i asseguda a terra va veure una rabosa que panteixava emocionada. Hola, company. Va cridar la rabosa. Has sentit la bona nova? Quina bona nova! Va dir el gall, desconfiat. Hem declarat una treva. Va respondre la rabosa. D'ara en avant, tots els animals viurem en pau, fins i tot el lleó i el llop, i han estat d'acord. He vingut a dir-t'ho de seguida, perquè no vaig ser si ens abracem com a bons amics. Però el gall era massa vell i massa savi per a refiar-se de la rabosa així com així, i va decidir posar-la a prova. Vaig ara mateix. Va dir el gall. Però abans, dis-me una cosa. Els gossos també han estat a favor de la treva? És clar que sí, va contestar la rabosa, que ja se'ns llepava els bigots. Així, els dos gossos que veig des d'ací dalt deven vindre a celebrar amb nosaltres. Així, xics, veniu cap ací. Va cridar ben fort. Gossos, on dia? Va exclamar la rabosa. Em sap greu, però no em puc quedar. Els meus fills m'esperen a casa per sopar. Ja ho celebrarem un altre dia, d'acord? I així, sense afegir res més, va fugir com una centella. S'atrapa més prompte a un mentirer que a un coix. El gos emprenyador. Un granger tenia un gos que caçava les gallines, espantava les ovelles i desenterrava les verdures de l'hort. El granger estava tan cansat de totes aquelles entremaliadures que li va posar un collar amb una esquella perquè tothom sabera que no donava gaire lluny. El gos, però, estava la mar de content amb l'esquella. Mireu què m'ha donat el granger. Deia ben estufat mentre campava pels corals i la feia sonar. No hi ha ningú en tota la granja que tingui una esquella com la meua. Això passa perquè no hi ha ningú que siga tan feroç com tu. Li va dir a la fi un gos vell i savi. Si tingueres una mica de trellat, amagaries l'esquella. Que no veus que l'únic que fa és demostrar que tens un cap de suro? La notorietat no és el mateix que la fama.
el vent del nord i el sol. De tot el que hi havia al cel, el sol i les estrelles, la pluja i la neu, el vent del nord sempre presumia de ser el més fort. No hi ha res que resistisca la meva força. Proclamava a crits el vent del nord mentre bufava a consciència. I com si li donaren la raó, les teulades perdien els ràfecs i els riuets es gelaven. Però el sol, que ja en tenia els nassos plens, un bon dia se'n va cansar i li va dir: «N'estàs segur? Tant al cel com a la terra hi ha coses molt fortes. Qui t'assegura, per exemple, que jo no sóc més fort que tu?» Tu no em facis riure. Va bramar el vent del nord i va deixar anar una rialla gelada. «Saps què? Ho haurem de comprovar», va dir el sol. «Veus el viatger d'allà baix? Estic convençut que jo li podria llevar la capa. Ets prou fort tu per a fer el mateix?» «Oh, mare de Déu, senyor!» va exclamar el vent del nord. «No tinc ni per a començar». I de seguida va llançar ràfegues d'un vent glacial contra el viatger. Però l'únic que va aconseguir va ser que l'home, que tremolava de fred, s'aferrara amb més força a la capa i s'hi embolicara ben embolicat. Cap de les embestides del vent del nord no va aconseguir que l'home deixara anar la capa. «Ara em toca a mi», va dir el sol i va enviar el seu raig més càlid cap al camí per on passava el viatger. En notar l'escalfor, l'home va sospirar alleujat i es van destapar els muscles. El sol va continuar brillant amb intensitat i a la fi el viatger es va llevar el barret. Es va eixugar la suor del front i tot seguint es va llevar la capa i es va estirar a reposar a l'ombra d'un arbre. Val més traça que força. Els xiquets i les granotes. Un xiquet es van parar a prop d'una bassa i van començar a tirar pedres a l'aigua. Mentre les pedres volaven arran de la superfície i aixecaven l'escuma de l'aigua, ells no paraven de riure i de cridar. Els granotes que vivien a la bassa, en canvi, no s'ho passaven gens bé. La pluja de pedres que esguitava tot el que hi havia al seu voltant les tenia aterrides i es van haver d'amagar darrere les fulles dels nenúfars per protegir-se. Finalment, una granota valenta va traure el cap a la superfície. «Però, per favor», els va suplicar, «per a vosaltres això només és un joc. Per a nosaltres és una qüestió de vida o mort». La diversió d'una persona pot ser el dolor d'una altra.